I ara sí que estem en condicions d'oferir-los la crònica de tancament del Festival de Sitges. Takashi Miike seguia signant i fent-se fotos amb els fans, com ha fet pacientment durant 3 dies. Volia ser pilot de motos, però va aparèixer al cinema als 31 anys. Ja té 60 pel·lícules al Sarró, el gran premi honorífic del festival i un munt de seqüències per a la història del gènere. Jo与えたりとか喜びとかっていうそういうエンターテインメントであると同時にやっぱ血が認めてくれて、まあよくお前は生まれて映画監督になっていい人生なんじゃないか。